La idea inicial era simple, caminar des de Moraira fins a Calp, seguint tota la costa. Però només arribar ja vam entendre que esta ruta amagava molt més del que pensàvem. Penya-segats impressionants, cales increïbles i un tram tan salvatge que acabaria fent-me replantejar la tornada. Avui, en Camins 1974, recorrem una de les zones més espectaculars de la Costa Brava. Però també descobrim que darrere d'esta bellesa mediterrània hi ha una costa tan preciosa com imprevisible. La nostra intenció era començar la ruta des de Moraira, però després de veure millor el terreny i la dificultat d'alguns trams de costa, vam decidir avançar un poc més amb el cotxe. Sí? I sincerament, crec que va ser una bona decisió. Una vaca groga! Finalment, començarem des de la Cala Advocat, on hi ha un xicotet pàrquing. Ara bé, si vens en ple estiu, segurament aparcar ací siga quasi missió impossible. Des de Cala Advocat comencem a caminar vora mar i des del primer moment el paisatge és espectacular. La costa de Benissa té eixa combinació tan especial de roca, pins i mediterrani que fa que no vulguis deixar de mirar. El camí ens porta fins al mirador de Cala Llovella, un dels punts de parada per les seues vistes. Encara que en aquell moment nosaltres no ho sabíem, esta zona amagava una sorpresa i per això, a partir d'ací, abandonem la línia de costa i ens desviem cap a l'interior. Una senda entre pins i vegetació mediterrània ens portarà fins a la Cala dels Pinets. En aquell moment pensàvem que simplement era una alternativa més còmoda, però la realitat és que evitar la costa ací probablement va ser la millor decisió, perquè hi ha una cosa que encara no vos he contat. Com havíem deixat el cotxe en Cala Advocat, una vegada arribem cap a la zona de Calp, em toca tornar a soles per recuperar-lo. I és en aquest moment quan descobrís realment el tram de Cala Llovella. Però primer hem d'arribar fins a Calp per a veure de prop el Penyal d'Eifac. En el tram de costa de Benissa trobem una cala solitària on descansar. Semblem uns Robinson Crusoe que hem naufragat en una illa deserta. Mira, sembla que venen a rescatar-nos. Continuem el nostre camí cap a Calp i descobrim una cosa misteriosa. Per a què servirà això que han posat ací? Ei, una cosa! Subes un poquet? Què? Per a què penseu que és això? N'hi ha molts. N'hem trobat molt. Per a què? Jo crec que és per a sentar-se, no? No, perquè... Per a què? se mou. Ja, però... Per a què penseu que és? Que n'hem trobat molt. Veus, així n'hi ha un altre. Per a què és? Per a què és això? Para sentarse. Para sentarse y leer. Per a sentar-se ahí? Pot ser. No, perquè allí no n'hi ha res. Ja, però... Bueno, no sé per què. Raquel? Per a què penses que són les coses així? Jo crec que per a què? Per a sentar-se. Per a sentar-se? No, per a sentar-se no, per a sentar-se posarien bancs. És que ahí ja n'hi ha bancs, ja. Ja, Ah, que pues no, no. Però per a que- sentar-se no, perquè si Per no es sentar-se ficarien no. bancs. I per a què és? Ay, he dejado mi marca el bañador. No sé. Para... Una para- incògnita. Para No, no decoración. tinc ni idea. Però jo crec que és per a sentar-se, per a poder sentar-se i descansar. Cada cert. No, si me n'echen tot.
Veus? Allí davant n'hi ha un altre. Para boxeadores. Cada certs metros n'hi ha un. ¿Para qué será? Igual eso era antes más fuente. No, No, porque no crec. tantas. Claro. No, això està posat de fa uns pocs anys. Sí, però està posat adrede per alguna cosa. Pero si no estarían todos ya escritos. Pero ficar ¿Eh? un papel y escribir. Un altre, així. I allà davant un altre. Para apoyarse. Así. Has tocat l'oca, Sense poder averiguar per a què serveixen eixes estructures, continuem el camí cap al penyal. Si vosaltres sabeu per a què és este mobiliari, comenteu als comentaris, perquè la veritat és que ens té molt intrigats. No? Sí. I ara sí, arribem a Calp i al final de la nostra ruta, encara que, com ja vos he dit abans, jo he de tornar a per el cotxe i a descobrir la Cala Llovella. El tram de la Cala Llovella és una zona espectacular, però també molt més salvatge del que pareix. Penya-segats molt erosionats, passos estrets i zones amb risc de solsida. I clar, caminar per allí completament a soles, amb la mar colpejant baix, canvia molt la percepció del lloc. I és curiós perquè precisament aquest punt més perillós de la ruta acabaria sent també un dels més impressionants. Esta ruta entre Moraira i Calp ens ha deixat cales espectaculars, penya-segats increïbles i alguns dels paisatges més bonics que hem vist últimament. Però també ens ha recordat una cosa important. La natura més espectacular moltes vegades també és la més imprevisible i potser és precisament això el que fa estos llocs tan especials. Si vos ha agradat este vídeo no oblideu donar-li a m'agrada, donar-li a la campaneta i seguir-nos per a més aventures. Adeu!